Segons el punt avui, finalment, ja sé que hem d'esperar la resolució, però vaja, des del moment que hi ha una filtració que es col·loca a la portada, vull pensar que seria excessivament agosarat aportar-la a l'opinió pública sense tenir dades fefaents que això serà així. Immersió en condicions. En la resolució, diu aquest diari, que se sabrà avui, el Superior de Justícia reconduiria només casos puntuals que volen línia en castellà i el català continua sent la llengua vehicular. Jo no sé si aquesta serà o no la decisió del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Sigui la que sigui, jo la respectaré i entendré que qualsevol de les dues parts doncs, legítimament tinguin dret a exercir les seves accions judicials. El que sí li dic és que si és aquesta la resposta, jo entenc que la resposta hauria de ser el compliment de la sentència del Tribunal Constitucional, de la sentència 31/2010, en la que estableix que el castellà també ha de ser una llengua vehicular del nostre país, igual que ho és el català, com ha de ser-ho, en faltaria més, però a més que estableix que el model a Catalunya hauria de ser el model de bilingüisme integrador i d'una conjunció lingüística, i per tant no estem parlant ni d'una atenció personalitzada als alumnes, ni estem parlant de línies o segregacions, sinó que estem parlant d'un model de bilingüisme integrador en el que el català és llengua vehicular del nostre país, però en el que el castellà també ha de ser llengua vehicular del nostre país, no solament tractat com a llengua docent o com a llengua minoritària, i parlant, a més, d'un model trilingüe en el que crec que l'anglès ha de formar part d'un model de més qualitat, perquè hem de tenir en compte el fracàs escolar que tenim a Catalunya i a la resta d'Espanya, i per tant és un dels reptes la millora del nostre model educatiu i entre ells, sens dubte, la millora de la nostra qualitat lingüística amb més de 3 llengües.